Ara mateix hi ha una disputa sobre l'espai públic, no? Hi ha una pugna entre la privatització i la democratització de l'espai públic. I creiem que aquí les ciutats, evidentment, tenim un rol fonamental per la recuperació d'aquest espai públic com a espai democràtic, generador d'inclusió, de cohesió social i d'igualtat d'oportunitats.